Ei! Però torno. Ei! Si em coneixeu, ja sabeu que no hi ha res millor que una festa. I fer una festa a pisos d'estudiants és una locura. I encara més si només tens 20 minuts per organitzar-la. Com es fa? Així. Mega anfitrions. Són molt de festes al pis? Quantes persones èbries han conviscut mentre sonava música a tot volum en aquestes parets? Qui neteja tot el merder l'endemà? No digueu res més, posem-ho a prova. Comprovarem quin dels dos pisos és capaç de fer la festa més gran i més curta amb un temps limitat. Amb una festa amenitzada... amb una festa amenitzada i un concert del Sexeni! Ah! Preparades, noies? Sí, sí. 3, 2, 1... Espera, espera. Alba, sisplau, pots vindre al pis, que montem una macrofesta. A veure, però te penses que jo ara... Esteu perdent temps, va, va, va. Vale. És igual, si no anem. Una pecadora, tenim grau. Corre! Sí, sí, no corris tant. Mira ningú! No, no, és que... Digue-li, digue-li! Pugeu! És un programa de tele! Si guanyem diners, sisplau! Ens pots ajudar amb una cosa, sisplau? Vale, merci! Dos. No podemos. No, o sea, no, vamos a ir a trabajar de aquí nada. A montar una fiesta. Bueno, ya la, ya tenemos medio montada. La festa del mocado. Per la caríssima. Vale. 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 Vale, bueno, vale. Vale, vale, Martín. Encantadas. Nosotras nos llamamos Carla y Carla. Dos Carlas. Sí. No, no, aquest no és el pis, eh? No, aquest és el... no és el pis. Aquest no és el nostre. Hola. Sí. Hola. Hola. Hombre, claro. Som-hi, som-hi, som-hi. Que pugi la mare i la nena, va, corre. Hola. Hola, bones. Hola, bones. Hòstia, aquí estan bé. Ah, aquest home. Vale, no, aquest home no. Ens pots fer un favor? Estem fent una festa. I hi ha concert i tot, hi ha grup de música. Sí. O sigui, és una festa. Sí, sí, sí. Deu, pots fer la maleta, si vols. Tranquil, no passa res. Vinga, vale. Vinga, vale, va. Bé, vaig a trucar a la meva dona que arribaré a terra a casa. Jo estic flipant. Està arribant gent, ja. Bueno, sí, una mica random. No passa res, tot s'hi val. Les iaies... Subim, porfa! Hola, porta el ferro, tens això. Voles, voles, voles. Voles, voles. Sí. Sí! Una altra llum que acomiada la nit. Una altra línia vermella, un altre dia de merda. I ahí estàs tu, il·luminant el final. Ahí estàs tu, il·luminant el final. I una altra llum que acomiada la nit. Una altra línia vermella, un altre dia de merda. I ahí estàs tu, il·luminant el final. Ahí estàs tu, il·luminant el final. I tu i jo, dos bolets negres d'un sistema solar. Després d'una supernova d'un color especial. D'un color especial. Es puta... Aquí estàs, però s'ha acabat la festa! Oh! Adéu, merci! No, sisplau, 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 marxeu, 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 corre, corre! Em fa inclús vergonya dir-ho, però al final de l'episodi sabreu qui s'endú l'estrella extrema. Però crec que ha quedat molt clar, no? Visita l'Albertino! Visita Sexeni, moltíssimes gràcies per venir a tocar, ho heu fet superbé. Vosaltres a quin tipus de festes d'estudiants aneu? Sí, el típic de fer-te birres fins les 2 de la matinada. Jo començava a la uni, va coincidir amb el final de l'època del Covid i estava sol al pis sempre. Ah, llavors no vas poder fer festes.
No, al contrari. Ah, sí? Estava jo sol, però venia la gent. Com esteu? Molt bé. Oi que no havíeu fet mai d'això de tocar un pis vosaltres? No, no, no. Quan aneu al lío, què ja va veu? Què veiem? Sí. Jo sóc molt clàssic, jo roncola. Bueno, jo també. Són gent clàssica. Sí, sí. Pensava que aquestes coses només passaven a Manresa. I mira, això era Lleida. Si voleu veure quines proves extremes es van fer a Vic, Girona i Barcelona, és molt fàcil. Busqueu pisos d'estudiants a 3CAT.